Salines. Si yo séptima B, falla el Cota Sagunt. ¿Eso es cuál? Séptima A, plaza del Poble Sant Roc. Secció sisena C, falla Luis Soledad Mario La Granada. Sexta B, falla Daruca Pare Viñas Sant Joan de la Penya. Sexta A, falla Vall de la Guard Mare Ferris. Quinta C, para la falla Corretxeria Vall dels Pavesos. Quinta B, para la falla Poeta Llorente Baró de Càrcer. Quinta A, para la falla Pelayo Matemàtic Marzal. Quarta C, para la falla Sant Vicent de Paúl, diputada Clara Campomor. Millor nivel de secció quarta B, para la falla Vinguda Regne de València Sant Valero. Quarta A, Alqueries de Bellver Garbí. Tercera B, per a la falla Barri Sant Isidre. Tercera A, per a la falla Doctor Marañón Mestre Palau. Premi Millor de Secció, segona B, per a la falla Periodista Gil Sumbiel Azucena. Segona A, per a la falla Cádiz El Centelles. Secció primera B, per a la falla Arquebisbe Olaechea Sant Marcelí. Primera A, per a la falla Mestre Gozalvo Comte d'Altea. Ara comencem en el...